Doncs ens trobem aquí tancats dins l'Ajuntament de Girona, un grup de persones de la candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres per denunciar que ara mateix, que a l'actualitat, les institucions democràtiques estan segrestades pels mercats. Uns mercats i uns poders financers que imposen la seva voluntat per sobre de la voluntat del poble. Ara mateix ens trobem que aquests bancs imposen crèdits, deutes, desnonaments, tot plegat un sistema pervers que no permet que les classes populars del nostre país puguin garantir o puguin tenir garantida una justícia social. I per això volem també, amb aquesta tancada, donar suport a la vaga que d'aquí pocs minuts començarà arreu dels països catalans i en la qual la CUP s'hi ha afegit i demà participarem de les diverses mobilitzacions. Perquè només si ens ajuntem tots, si fem una lluita potent, unida, de base radicalment democràtica i realment d'esquerres, podrem alliberar el nostre país de forma completa. La independència administrativa no ens val una independència que abarqui tota la nació i que sigui i que garanteixi la justícia social per totes aquelles persones que hi viuen.